Què vols ara? Per què em truques? No veus que estic a casa i ronda per aquí la dona? Qui és? No, és el Manolo que diu que vol farina. Digui que no en tenim. Sí. Així que el Manolo, no? Bueno, Com que sóc el Manolo? Molt bé. No t'enfadis, dona. Què vols, que li digui que ets la cosa, que fa dies que ens veiem d'amagat o què? Ara ho has dit fa temps, perquè des del confinament que ni m'has trucat ni missatgets ni res. Jo què volia de quedar? Sí, quedar amb tot això del coronavirus. No veus que l'agafarem i morirem, dona? No, home, no. Això és un invent del govern, per a que gastem menys i per als 4 vells que no hi ha de manera que deixen de cobrar la jubilació. Mira, jo no estic tranquil·la, Ves, ara jo estic cagat, que tot el que sento m'ho crec tot, No podem quedar, xica. Jo que et volia proposar de trobar-nos al Bon Preu, a la secció de vins, que no hi ha ningú allí a refregar-nos com a 2 gossos en Per favor sol. de vindre, Pepe Ara Luis. ens queden 5 minuts. M'ajudaràs a Vale, plegar la els secció de vins, llençols. però amb guants i mascareta, Sobretot Home de protegidets. Déu, amb mascareta. I llavors com ens tocarem? Si portem mascareta i guants no serveix de res que quedem. Però no t'enfadis, dona, ja com ens trobarem allí, ja agafarem i mos traurem els guants. Què vols per sopar? Ara vindré, collons. Ara tenim bròcol. Quedem a les 11, Mira, Pepelu, ets un pelele. Ui. Jo per quedar així passo, Ves a menjar bròcol, que jo trucaré al Ramonet. Ai, el Ramonet, Que no per què vens a t'he plegar tocat, els Ramonet? llençols? Ara vinc, collons! Si és que no som res, i res és poc, i poc és Vols bròcol menys o no? encara.